Bona nit. Les rieres de Terrassa necessiten actuacions urgents. Unes tasques de neteja que van a càrrec de l'Agència Catalana de l'Aigua. L'Ajuntament de la ciutat ha tornat a demanar que es facin amb urgència aquests treballs. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Durant el 2013, Terrassa Centre organitzarà diferents campanyes per combatre la recessió del consum. Totes aquestes activitats pretenen dinamitzar els carrers del centre i atraure el públic als comerços. La Casa Bauman acull un any més la Mostra de l'Ensenyament, que arriba a la 12a edició. El seu objectiu és informar els joves de secundària sobre les opcions que tenen un cop acabin l'ESO. Les Macedònia actuaran diumenge al Centre Cultural. Aquest dimarts, els alumnes de 6è de l'Escola Pia han fet de periodistes i els han preguntat allò que volien saber del grup juvenil de pop. L'Ajuntament de Terrassa demana a l'ACA la neteja de les rieres de la nostra ciutat. De fet, el consistori ha presentat un requeriment per escrit al govern català. La intenció és que es facin unes tasques de manteniment del tot necessàries per tal de garantir la seguretat de les lleres. Abans de posar un recurs contenciós administratiu, l'Ajuntament presenta un requeriment perquè l'Agència Catalana de l'Aigua faci els treballs pendents de manteniment de les rieres de Terrassa. Concretament a la Riera del Palau i la de les Arenes, en els trams on l'ACA ja va valorar el març del 2012 que hi havia risc d'inundació i, per tant, on determinava actuar de forma prioritària. L'Ajuntament ha rebutjat el cofinançament d'aquestes actuacions, ja que el manteniment i la preservació de les rieres és competència de la Generalitat, tal i com contempla la llei. La normativa també estableix que la conservació de les lleres entra en la planificació hidrològica que es finança amb el cànon de l'aigua que l'agència cobra a empreses i ciutadans. L'ACA va invertir més de 12.000 euros l'octubre del 2012 a la Riera del Palau, d'on correspon en aquestes imatges la darrera actuació de l'agència a la ciutat. Si amb aquest requeriment l'ACA no assumeix el 100% dels costos de les actuacions pendents, l'Ajuntament presentarà un recurs contenciós administratiu. Els treballs contemplen l'aclarida d'arbres i vegetació en el punt on hi ha més acumulació. L'Ajuntament també reclama la reparació de talussos i la retirada de vegetació en el tram final del torrent de Vallparadís i actuacions puntuals a la Riera de Gaià, al torrent de la Grípia i al torrent Mitger. Més coses. Terrassa Centre vol potenciar la seva oferta comercial. I per això l'entitat ha programat tot un ampli ventall d'activitats. La intenció és atreure el públic més familiar als comerços del centre de la ciutat. Passejar pel centre i mirar els aparadors, això és el que vol Terrassa Centre que facin pares i fills del 13 al 20 d'abril. Han de buscar el mic amagat a 15 aparadors i podran participar en el sorteig de 10 lots de productes i 40 clauers d'aquest popular personatge. Doncs a les enquestes tothom coincideix que hi falta oci i nosaltres creiem que això doncs, és un oci de tipus familiar. S'han repartit 15.000 carnets entre les escoles bressol i de primària properes al centre. En aquestes butlletes es col·locaran els 15 segells dels establiments, 200 botigues hi participen. Però Terrassa Centre ja té el calendari d'activitats de tot el 2013. La següent és la Fira Modernista l'11 i 12 de maig. Aquest any també fem uns vinils que imiten uns vitralls, que són exactament la reproducció del cartell. Llavors també hi ha el concurs d'engalonament de predors i sobretot el que hi ha és la tombola filantròpica, que els diners van directes a la Creu Roja i que cada vegada més doncs, els hi fan falta aquests diners. Aquest dijous en assemblea s'aprovarà el Pla d'Actuació 2013. L'entitat disposa de 200.000 euros per fer activitats de dinamització, una cada mes fins que acabi l'any. Així, les dues primeres setmanes de juny posa't en forma una novetat amb activitats relacionades amb l'exercici i la dietètica. El juliol, sopar per un miler d'associats, comencen les rebaixes i el dia 20, el Fora Stocks. El 20 de setembre, la segona nit de shopping. A l'octubre, un concurs de dibuix. I al novembre, una altra novetat. S'anomena Et fotem la gran castanya i consistirà en descomptes excepcionals per la gent que celebri la castanyada a Terrassa. Maria Costa assegura que totes aquestes activitats pretenen dinamitzar els carrers del centre i atraure diferents tipus de públic, tot plegat per intentar combatre la recessió del consum.
I barrejar l'alcohol, les drogues i la conducció pot acabar en tragèdia. Un missatge que la Fundació Mutual de Conductors fa arribar als més joves. Avui ho ha fet a través d'una activitat que han fet al Teatre Principal de Terrassa. Una sessió amb discjòquei serveix per donar la benvinguda, la música ben alta i els ànims també. Així comença el Road Show de la Fundació Mutual de Conductors, un espectacle adreçat als adolescents que pretén crear consciència sobre els riscos i les conseqüències de conduir sota els efectes de l'alcohol i les drogues. Amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa i la Policia Municipal, aquesta fundació privada endinsa els joves en el simulacre d'una nit de festa i d'un accident de trànsit representat pels mateixos protagonistes. Dalt de l'escenari ha explicat la seva experiència als afectats, als familiars i als professionals, des d'agents de policia i bombers fins al personal mèdic. Aquest dimarts, 1.200 nois i noies de 15 a 18 anys de diversos centres educatius han participat en l'activitat que s'ha fet al Teatre Principal. Ja fa 7 anys que la Fundació Mutual de Conductors la porta a terme. Estan a les portes de treure el carnet de conduir, n'hi ha que ja han començat a portar moto i considerem molt necessari doncs, remarcar-los aquests perills que té la consumició d'alcohol i drogues. Tenen una edat que han de prendre decisions i la presa de decisió d'uns segons pot canviar la vida, no només la pròpia, sinó de les persones, de les famílies, dels amics, de les persones que ens estimem, aquests adolescents. Segons dades del Servei Català de Trànsit, el 2012 s'ha reduït el nombre de morts a la franja de joves entre 15 i 24 anys, però han augmentat els ferits greus. El descens de la utilització del casc i cinturó entre els morts i ferits es perfila com una de les causes. I parlem ara del projecte impulsat per Rosendo Garganta. Aquest exalumne de la Universitat Politècnica de Catalunya, a Terrassa, ha creat un nou dispositiu. Un aparell que permet als pacients amb pedres al ronyó fer un seguiment de la seva malaltia. L'empresa de Mataró Global Health Home Devices, dirigida per un exalumne de l'UPC a Terrassa, treballa en un dispositiu que permetrà als pacients amb litiasi renal, és a dir, pedres al ronyó, fer un seguiment diari de la seva malaltia. El dispositiu és encara un prototip. La part electrònica i la programació s'ha fet a Terrassa, concretament al Centre de Desenvolupament de Sensors, Instrumentació i Sistemes. Hi han col·laborat altres dos centres tecnològics del Vallès. L'aparell s'ha presentat al Congrés BioEurope Sprint a Barcelona i podria comercialitzar-se al gener de 2014. Es distribuirà a nivell mundial. El dispositiu definitiu serà una mica més petit que el prototip, però molt fàcil d'utilitzar. Al got es dipositarà la primera orina del dia, un únic botó i un display indicarà al malalt què fer en tot moment. A partir d'una medida que hacemos en la orina, pues somos capaces de decirle al paciente qué producto natural o farmacológico debe tomar para corregir el funcionamiento de su organismo. S'han fet ja alguns assajos i els resultats són pràcticament idèntics als d'altres dispositius de laboratori molt més cars. Aquest aparell es vendrà a les farmàcies per menys de 100 euros. Els de laboratori costen 3.000. Normalment un pedaximetro de laboratori contiene un sensor de vidrio. Es un sensor específico que cuesta mucho de fabricar, tiene problemas de limpieza, tiene problemas de calibración y es caro. Nosotros hemos pasado del vidrio y hemos ido a utilizar silicio. En una pequeña oblea de silicio podemos obtener muchísimos chips para fabricar muchísimos sensores y ahorrar muchísimo dinero. Tot el projecte es gesta i neix a Catalunya. La producció en sèrie de l'aparell es farà molt probablement al Vallès. Rosendo Garganta ja treballa en altres dispositius per a altres patologies. Concretament estan estudiant un aparell per detectar el càncer de mama. També destaquem que demà comencen les preinscripcions a l'Escola Municipal de Música de Terrassa. Al proper curs, el centre consolida bona part de l'oferta formativa. Els interessats podran presentar les sol·licituds fins al proper 26 d'abril. Aquest dimecres comença la preinscripció pel curs vinent a l'Escola Municipal de Música. Es consolida l'oferta de sensibilització musical iniciada l'any passat per a nens i nenes de 4 a 6 anys. En total s'oferiran 60 places, més de la meitat per als de 4 anys. Els 24 alumnes que s'hi van apuntar l'any passat passaran directament a l'ensenyament bàsic. En aquesta categoria d'estudis per a nens i nenes de 7 a 12 anys s'oferiran un total de 181 places. D'aquestes, 135 són d'iniciació, 27 pel primer curs, 25 pel segon, 11 pel tercer i 7 pel quart. Previsiblement, com en anys anteriors, la demanda superarà l'oferta. L'adjudicació de places es resoldrà mitjançant un sorteig.
Pels adults i majors de 12 anys, s'estableix una altra modalitat d'ensenyament bàsic amb 15 places pel nivell d'iniciació, 5 per primer, 9 per segon, 6 per tercer i 10 per quart. L'Escola de Música ofereix 60 places d'ensenyament avançat, a la que poden optar també adults i majors de 12 anys. S'hi podran estudiar els mòduls de música tradicional, jazz, clàssics i conjunts. Finalment, hi ha 45 places pel primer grau professional, mentre que pels nivells superiors l'oferta estarà en funció de les vacants. La preinscripció a tots els cursos i modalitats es pot fer fins al dia 26. El 9 de maig es publicarà la llista provisional d'admesos i hi haurà un parell de dies per presentar reclamacions. El període de matriculacions serà del 25 de juny al 9 de juliol per la sensibilització musical i pels cursos d'iniciació i del 10 al 17 de juliol per la resta de cursos. I nova edició de la mostra d'ensenyament a la Casa Bauman, a Terrassa. Fins al 26 d'abril, més d'un miler de joves visitaran aquest espai. L'objectiu principal és facilitar als alumnes tota la informació sobre l'oferta educativa existent un cop acabada l'ESO. La Casa Bauman acull un any més la mostra de l'ensenyament que arriba a la 12a edició. La mostra l'organitza el Servei de Joventut de l'Ajuntament i el seu objectiu és el d'informar els joves de secundària perquè tinguin més clar quin camí han d'agafar un cop acabi l'ESO. Si cursar alguna de les modalitats de batxillerat, optar per la formació professional a través dels cicles formatius o decantar-se pels programes de qualificació professional inicial. També serveix per saber quins itineraris hi ha per arribar a la universitat. De la mateixa manera, els joves es poden informar de cursos, tallers i activitats fora de l'ensenyament no reglat. L'activitat és oberta a particulars i als instituts amb visites organitzades. L'Ajuntament calcula que amb els 19 centres que han confirmat la seva assistència hi passaran uns 1.200 adolescents. A la primera part de la visita se'ls explica el sistema educatiu actual i a la segona es resolen dubtes i preguntes. A banda d'aquesta mostra de l'ensenyament, que es podrà visitar fins al 26 d'abril, el Servei de Joventut és obert a la Casa Bauman per informar i assessorar els joves en el seu camí educatiu. I en esports, Terrassa no tindrà centres de tecnificació, ni de rugbi ni de corfbol. Dos equipaments que estava previst construir a la ciutat. I és que el govern català ha anunciat que no té prou recursos per fer front a aquesta inversió. Terrassa s'ha quedat sense dos equipaments bàsics en el creixement de la infraestructura esportiva de la ciutat. No es construiran els centres de tecnificació de rugbi i de corfbol després que el Consell Català de l'Esport hagi decidit no fer front a les subvencions previstes. La notícia, previsible en el context actual de retallades pressupostàries que està aplicant el Consell, ha caigut com un gerro d'aigua freda a l'Ajuntament. El consistori ja feia temps que havia cedit els terrenys i s'havia compromès amb les federacions corresponents per la futura sostenibilitat d'aquests equipaments. La ciutat perd unes inversions de 3.300.000 euros que eren importants a nivell esportiu però també a nivell econòmic. I a més, a nivell de centre de tecnificació però també en un model de no construccions faraòniques com han fet altres ajuntaments, sinó un ajuntament que han optat per una política de proximitat d'afavorir l'esport de base més que un esport a nivell molt mediàtic i que després doncs, acaba portant poca cosa a la ciutadania. El centre de tecnificació de rugbi, que tenia un cost d'1,5 milió d'euros, ja tenia el permís d'obres. S'havia de construir al barri de les Fonts, en els terrenys coneguts com el Ranxo. Gestionat per la Federació Catalana, constava d'un camp de gespa artificial, un edifici de serveis i vestuaris que havia de beneficiar, entre d'altres, els Carboners de Terrassa i la Unió Esportiva les Fonts. El de Corfbol, ubicat al costat del pavelló de Can Jofresa, estava pressupostat en 1,8 milions d'euros. S'havia de construir en la pista poliesportiva i estava destinat a promocionar aquest esport tan arrelat a la ciutat, però també pensat per a altres activitats esportives. Aquesta, però, no ha estat l'única mala notícia, ja que també s'ha sabut que no es construirà de moment el pavelló poliesportiu del districte 2. Aquest equipament, pressupostat en prop de 2 milions d'euros, estava finançat a parts iguals pel Departament d'Ensenyament, el Consell Català de l'Esport i l'Ajuntament. El pavelló havia de donar servei als alumnes de l'Institut Montperdut, però també a d'altres entitats de la ciutat fora de l'horari lectiu. I en waterpolo, l'Atlètic Barceloneta continua intractable. Aquest cap de setmana va superar el Natació Terrassa per 12 gols a 8. Tot i la derrota, els agarencs s'han assegurat la tercera plaça de la Lliga regular.
El Club Natació Terrassa va estar a punt de donar la sorpresa a la piscina del líder, l'Atleti Barceloneta, en la penúltima jornada de la fase regular a la divisió d'honor masculina de waterpolo. Al final, però, els homes de Dani Nart van caure per 12 gols a 8. Els agarencs van protagonitzar un inici esperançador, posant-se per davant en el primer quart amb els gols de Sergi Mora i Ricard Alarcón. La resposta dels mariners en el segon va ser immediata, amb un parcial de 5-2 que semblava encarrilar la victòria pels de Santi Fernández. El descans arribava amb un tanteig de 6-4. El Natació, però, es va tornar a reenganxar el partit i a la lluita per la victòria. Dos gols de Mora van equilibrar de nou el partit, una igualtat que es va mantenir fins a l'inici del darrer període. La diana d'Òscar Aguilar situava el 8-8, un escenari que ni els més optimistes es podien esperar. Va ser llavors quan els terrassencs no van poder mantenir la concentració en defensa i el Barceloneta al contraatac va sentenciar amb un parcial de 4-0. Nosaltres hem fet el més difícil, que és arribar en partit a l'última part. Aquí havíem de créixer molt nosaltres, havíem de veure'ns superiors o veure'ns, creure'ns-ho, i no ha estat així. El cas és que hem fet atacs innocents, que ens han costat els contracops, fins a 4 contracops de la Barceloneta, i bueno, és aquest l'únic retret que els hi puc fer als meus jugadors, però sí que crec que, bueno, no en aquests moments, però a mesura que anem pensant durant la setmana i treballant sobre el que hem vist en aquest partit, doncs crec que es poden treure lectures positives. El Natació tancarà la fase regular a casa, rebent dissabte al Navarra. Passi el que passi en aquesta jornada, els de Nart acabaran en tercera posició, esperant ja el seu rival en els quarts de final del play-off, que començaran la setmana vinent. Tot apunta que Canoe, Mataró o Navarra seran el seu adversari. I en futbol, el Sant Cristòbal només va sumar un punt aquest cap de setmana. D'aquesta forma, els parroquials s'apropen de nou als llocs de descens. Els de Rafa Bermejo no van passar de l'empat a un contra Lloret. Nua va avançar als visitants al minut 20, però Rubén Soler va aconseguir el gol de l'empat dels parroquials abans del descans. En el segon temps, el Sant Cristòbal va ser superior, però no va saber aprofitar-ho. Tot i jugar amb un home més, als últims 20 minuts, el marcador ja no es va moure. A més, la mala sort va acompanyar els agarencs amb una rematada al travesser i un gol anul·lat. El Sant Cristòbal és 12è amb 31 punts, dos per sobre de la zona de descens. Diumenge, però, els parroquials tenen una bona oportunitat de trencar aquesta dinàmica al camp del Cué, al Ripollet. Hemos ganado, pero bueno, hemos sumado, que es lo importante, lo que siempre decimos en esta categoría, lo importante es no perder. La lástima es que hoy, sobre todo por número de ocasiones, igual que otro día hemos adolecido de esas ocasiones, hoy las hemos tenido, ¿no? Y ocasiones muy claras, muy claras. Tenemos que valorar que creo que el equipo ha estado mejor que ellos, sin estar lúcido de ideas, sobre todo al final del partido con uno más, pero no ha entrado. No hay que darle más vueltas, seguir sumando y a ver esta semana que vamos a Ripollet sumar los tres puntos que nos hacen falta. I no deixem el futbol. L'alcalde ha rebut la nova junta de l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca. Jordi Ballart s'ha interessat pel relleu al capdavant d'aquesta entitat. Recordem que Miguel Ángel Moreno, president del Sant Cristòbal, és el nou responsable de l'associació, substituint Jordi Amador. No és l'única novetat. Ildefonso Dobles és una de les cares noves dins la junta, assumint l'àrea econòmica. Durant la trobada, Ballart ha conegut de primera mà les funcions i objectius de l'entitat. L'associació va néixer fa 5 anys i mou 6.000 nois i noies de diferents clubs de Terrassa i comarca. Entre els reptes per a la temporada vinent, l'associació té previst fer al novembre una presentació de tots els seus equips a l'Estadi Olímpic. Canal Terrassa Vallès s'estrena avui nou programa, un espai d'entrevistes conduït per Mariona Tomàs i per Quico Simó. Els dos periodistes començaran aquesta nova aventura a partir de 8:45 del vespre. Canal Terrassa Vallès estrena aquest dimarts a 8:45 del vespre el programa Entre 3, presentat per Mariona Tomàs i Quico Simó. Entre 3 és un programa que al llarg de la temporada entrevistarà durant 25 minuts personatges de la vida social i cultural de Terrassa. En aquest primer programa el convidat és el bisbe de Terrassa, Josep Àngel Sáenz Meneses. Una de les particularitats d'Entre 3 rau en el fet que cada convidat col·loca en la taula d'entrevistats un objecte o figura que té per a ell un especial significat. Entre 3 s'emetrà cada dimarts a 8:45 del vespre i també en redifusió a 12:45 de la nit.
Per aquells telespectadors que no puguin veure el programa en aquests horaris, tenen l'oportunitat de fer-ho en altres dies de la setmana, com ara els dimecres a 4:45 de la tarda, els dijous a 11:15 del matí, dissabtes a 11:15 del migdia i diumenges a 11:15 de la nit. D'altra banda, les Macedònia actuaran diumenge al Centre Cultural de Terrassa, però avui el grup de pop juvenil ha visitat l'Escola Pia. Allà, les 5 components d'aquest conjunt musical han contestat les preguntes fetes pels alumnes del centre. Són la Sara, la Maria, la Carlota, la Paula i la Irene, o més ben dit, la mandarina, la llimona, la pinya, la maduixa i el kiwi. Són les Macedònia, el grup de pop juvenil creat l'any 2001 i que cada 5 anys canvia les components que hi donen la veu. Les Macedònia actuaran diumenge al Centre Cultural, on presentaran el disc Desperta. Aquest dimarts, però, els alumnes de 6è de primària de l'Escola Pia han tingut l'oportunitat de preguntar-los allò que volien saber del grup juvenil a l'estil d'una roda de premsa. Quan estudien, si toquen algun instrument, quina vida familiar porten, quines són les cançons del grup que prefereixen o cada quan assagen, són algunes de les inquietuds que han tingut els nens i nenes. Estudiar i tenir un grup és difícil. Com us heu adaptat a aquesta nova vida? Jo tinc ja com un horari fet. Tinc estudiar, després, si sobre temps, Macedònia i després o agafo la guitarra o alguna cosa, però sempre el principal és estudiar. S'organitza moltíssim perquè, clar, tens Macedònia i potser 5 exàmens en una setmana i, bueno, costa. Que algú com tu pot canviar el món. Després d'una hora de preguntes, les Macedònia s'han atrevit a cantar a capella Desperta, una de les cançons de l'últim disc que cantaran diumenge al Centre Cultural. Aquesta és la tercera generació del grup, sorgida d'un càsting fa 2 anys amb la participació de 700 noies. Totes 5 ara tenen entre 13 i 15 anys, si estaran fins al 2017, quan s'esculli una nova fornada de Macedònies. I la Casa Soler i Palet acull una nova exposició. Es tracta d'una mostra de Ràdio Zúrich. L'artista terrassenc ens proposa un món lligat al surrealisme sota el títol Terra d'Escudella. Ràdio Zúrich és el pseudònim de Francesc Martín, un artista terrassenc que plasma un món oníric i surrealista en la seva col·lecció Terra d'Escudella, presentada dissabte al vespre a la Casa Soler i Palet. El personatge del soviet és el més característic de la seva obra, que utilitza com a excusa per mostrar la cultura catalana, explicar la cruesa de la Guerra Civil i fer un homenatge a l'anarquia. Jo defenso un naïf a la vegada adult, un naïf inquietant, un naïf fins i tot agressiu, colorista, i que penso que funciona perfectament com a escenografia d'aquests personatges i també del seu món, del seu paisatge. Amb aquesta creativitat terrassenca, els soviets de Ràdio Zúrich ja els podem dir que són una part més de la nostra societat, del present creatiu, artísticament parlant, i estem convençuts que ho seran del futur, perquè ells també, posteriorment, en futures generacions, quan l'obra de l'artista perduri, podran explicar i continuaran explicant moltes coses. Els fons vermells o el simbolisme dels cargols, les libèl·lules i les serps són marques de l'artista identificables en tots els seus quadres, elaborats amb pintura acrílica. En la cerimònia d'inauguració, l'artista va comptar amb la col·laboració d'Anna Bassaganya amb una interpretació musical. L'obra de Ràdio Zúrich es podrà veure fins al 29 d'abril en l'horari habitual de la Casa Soler i Palet. I parlem ara d'una altra exposició, la que es pot veure aquests dies a l'Escola Municipal d'Art de Terrassa. Es tracta de la mostra Retrats, un conjunt de treballs de l'artista Rosana Fontanet. Amb imatges de la seva obra, arribarem al final, serà fins demà a la mateixa hora. Recordin que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a través de les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin. Queens and clowns and children in the front yards. They hide and seek and laugh. I can almost hear you thinking, how could these days go by so fast? And no rear view could picture what we leave behind. Drive, darling, drive, darling, drive, darling, drive, darling, drive.